D'acord amb la Constitució, la reinserció és l'objectiu final de les penes privatives de llibertat, però la manca de programes amb recursos insuficients fa que molts interns hagin de començar del no-res quan surten. Què fa una persona que surt de la presó en la bossa entre les seves pertenències i no té on anar, ni té per agafar un autobús? Molts han trencat vincles familiars, per suposat han perdut la feina, alguns no tenen ni tan sols habitatge. Els presos tenen dret a un subsidi d'excarceració, però aquesta ajuda s'activa amb retard. Amb l'anul·lació dels tallers a la presó, pocs reclusos han pogut treballar durant la condemna i generar dret a l'atur. Dedicar molt més recursos en el tractament. Si falta un psicòleg no passa res. Si en vez de 20 educadors de l'últim cada mes, que veig són 12, tampoc no passa res. Pastoral Penitenciària s'ocupa d'acollir els casos més desemparats. Tenen 3 pisos per ocupar durant els permisos penitenciaris i un més per als que surten sense saber on anar. Tutelen, però, a més de 200 persones. Al setembre es preveu que se n'inauguri un nou centre amb 12 places més. Se necessita una feina especialitzada per tornar a fer aquest procés d'inclusió en la vida en llibertat. Necessiten vivenda, necessiten feina, necessiten reconstruir hàbits, necessiten reestructurar valors. El grup d'educadors de carrer, GREC, acompanya les persones a l'hora de cercar feina i formar-se. L'any passat en van fer el seguiment de 270 interns. Lamenten, però, que alguns programes amb la crisi hagin desaparegut, com el que afecta els joves i les mares a la presó. Jo crec que aquests programes són imprescindibles i crec que fan falta més recursos i més programes i més tractament en general. No només han de superar els seus propis entrebancs i les seves pròpies dificultats, sinó també una dificultat social, que és un estigma haver estat a presó. I són persones, pues, com tots nosaltres, que en un moment determinat els ha passat alguna cosa a la seva vida, o moltes coses, però que al final són persones que intenten sobreviure el millor que poden quan tot nosaltres. El GREC també s'ocupa d'un col·lectiu especialment vulnerable, els presos que tenen trastorns mentals. Entre els casos que ells acompanyen, pràcticament no n'hi ha de reincidents.